Aquest matí he vingut a classe i la pilota ha desaparegut. No sabíem on estava i llavors vam pensar alguna solució i no vam trobar ninguna. L'altre dia vaig veure un nen que va agafar la pilota i després es va quedar amb la pilota a la mà i no me la va deixar. I el dia següent vaig anar a la classe a agafar-la i no estava. I quan anava a la classe estava jugant, però he anat una estona a la biblioteca però no he trobat la pilota. He vist que tenia un nen la pilota i no me l'ha pogut tornar. Vam pensar alguna solució i era que o anàvem a buscar la pilota o li dèiem a la profe. I vam estar d'acord amb una. I la solució vam dir que si no trobàvem la pilota anàvem al despatx i li dèiem al conseller. Li vaig dir que la pilota havia desaparegut fa com 3 o 4 dies. I li vaig dir que la pilota ha desaparegut i la volem trobar, però no tenim temps. El conserge va sortir al pati i la va trobar en un arbre penjant. I no podia baixar-lo.